Hola, sóc la Sílvia Sinués i llegiré el Salm 89. Masquil de tant, l'Ezraïta. Cantaré les misericòrdies de Javé per sempre. De generació en generació faré conèixer la teva veritat amb la meva boca. Perquè vaig dir, per sempre serà edificada la misericòrdia. En els cels mateixos establiràs la teva fidelitat. He fet un pacte amb el meu elegit. He jurat a David, el meu servent. Establiré el teu llinatge per sempre i edificaré el teu tron de generació en generació. I els cels lloaran el teu prodigi. Javé, la teva fidelitat també en la congregació dels sants. Perquè qui en el cel és comparable a Javé? Qui, entre els fills dels forts, és com Javé? Déu fa tremolar en la gran congregació dels sants i és temible sobre tots els qui són al seu voltant. Javé, Déu dels exèrcits, qui és com tu, ja poderós? I la teva fidelitat és al teu voltant. Tu domines sobre l'encrespament del mar. Quan les seves onades s'alcen, tu les calmes. Tu mateix vas esclafar Rahab com un ferit de mort. Tu vas dispersar els teus enemics amb el teu braç poderós. Els cels són teus, la terra també és teva, el món i tota la seva plenitud, tu els has fundat. El nord i el sud, tu els has creat. El Tabor i l'Hermon celebren el teu nom. Tu tens un braç poderós, la teva mà és potent, la teva dreta és elevada. La rectitud i la justícia són els fonaments del teu tron. La misericòrdia i la veritat van davant la teva presència. Feliç el poble que coneix l'exclamació de goig. Javé, a la llum de la teva faç caminaran. En el teu nom s'alegren tot el dia i en la teva justícia seran exalçats. Perquè tu ets la glòria de la seva força i en el teu favor serà exalçat el nostre corn. Perquè Javé és el nostre escut i el Sant d'Israel és el nostre rei. Llavors parlares en una visió als teus fidels i digueres: he posat l'ajut sobre un valent, he exalçat un escollit d'entre el poble. He trobat David el meu servent, amb oli de la meva santedat el vaig ungir. Amb ell la meva mà serà establerta, el meu braç també l'enfortirà. L'enemic no li farà pagar tribut i el fill d'iniquitat no l'afligirà. I jo esclafaré els seus adversaris davant la seva presència i colpiré els qui l'odien. I la meva fidelitat i la meva misericòrdia seran amb ell. I en el meu nom el seu corn serà exalçat. Posaré també la seva mà en el mar i la seva dreta en els rius. Ell clamarà a mi: tu ets el meu pare, el meu Déu i la roca de la meva salvació. El faré també el meu primogènit, el més elevat dels reis de la terra. Li mantindré la meva misericòrdia eternament, i el meu pacte serà confirmat envers ell. I establiré el seu llinatge per sempre, i el seu tron com els dies dels cels. Si els seus fills abandonen la meva llei i no caminen en els meus judicis, si profanen els meus estatuts i no guarden els meus manaments, llavors visitaré llur transgressió amb la vara i la iniquitat d'ells amb assots, però a ell no li retiraré la meva misericòrdia i no li faltaré a la meva fidelitat. No profanaré el meu pacte i no canviaré el que ha sortit dels meus llavis. Una vegada he jurat per la meva santedat, que no mentiré a David. El seu llinatge serà per sempre i el seu tron com el sol davant meu. Com la lluna serà establert per sempre i com un testimoni ferm en l'univers. Però tu l'has llançat i rebutjat, t'has enfurit contra el teu ungit. Has rebutjat el pacte amb el teu servent, has profanat la seva diadema llançant-la a terra. Has destruït totes les seves tanques, has enrunat les seves fortificacions. Tots els qui passen pel camí els saquegen, has esdevingut un escarni per als seus veïns. Has exalçat la dreta dels seus adversaris, has fet alegrar tots els seus enemics. També has fet retirar el tall de la seva espasa
i no l'has aixecat en el combat. Has fet cessar el seu esplendor i has llançat a terra el seu tron. Has escurçat els dies de la seva joventut. L'has cobert de vergonya. Fins quan, Javé? T'amagaràs per sempre? Cremarà la teva ira com el foc? Recorda la durada de la meva vida. Per què has fet debades tots els fills d'Adam? Quin home pot viure sense veure la mort? Alliberarà ell la seva pròpia ànima de la mà del sepulcre? On són les teves misericòrdies d'abans, Senyor, que vas jurar a David en la teva fidelitat? Recorda, Senyor, l'escarni que fan els teus servents. Porto en el meu sí l'escarni de tots els meus pobles, amb el qual els teus enemics, Javé, han escarnit, amb el qual han escarnit els passos del teu ungit. Beneït sigui Javé per sempre. Amén i amén.